Aquest matí, la Brigada Municipal d'Olot ha iniciat la instal·lació de contenidors de sal per al desgel a diferents punts de la ciutat. La construcció de les noves instal·lacions de futbol base del Morrot ha obligat a buscar nous espais per dipositar el material. L'Ajuntament ha considerat de fer-ho en 6 punts de la ciutat, ja que cada cop eren més els veïns que anaven a buscar sal per desgelar davant de casa o per a ús domèstic. Un cop fem aquesta prova, si això funciona bé, hi ha algun altre barri que creu que li aniria bé disposar-ne o en algun barri dels que n'hi ha posar-ne altres punts, si ens ho fan saber, doncs no tenim cap inconvenient en comprar-ne més i distribuir-los per la ciutat i que es puguin anar utilitzant i donar aquest servei, no? Benvinguts a les notícies. Una rebentada al carrer Indústria de Sant Jaume de Llierca va deixar ahir la pràctica totalitat dels veïns sense aigua corrent durant 6 hores. És el tercer incident d'aquest tipus en només 6 mesos, en 3 mesos. La causa de fons és l'antiguitat de la xarxa d'aigua del municipi. L'equip de govern municipal vol tenir enllestit abans d'acabar l'any un estudi tècnic per conèixer l'estat de la infraestructura, el qual seguirà un pla de finançament i l'inici d'actuacions per substituir la xarxa els propers anys. Els nens i nenes d'Olot i la Garrotxa, acompanyats per les seves famílies, van formar ahir una llarga cua a l'entorn de la plaça Clarà per deixar la carta als carters dels Reis Mags en el primer dia del campament reial de la capital de la comarca. Els patges hi estaran 2 dies més, avui i demà, de les 6 de la tarda a les 9 del vespre, perquè tots els nens i nenes hi deixin escrits els desitjos de la nit de Reis. I el lleure Olot Park també va obrir ahir les seves portes. En tan sols una hora, un centenar de nens i nenes ja havien participat en alguna de les seves activitats. L'afluència de nens en aquesta iniciativa consolida el lloc com una de les activitats més demandades a Olot durant les festes de Nadal. Ho hem dit a l'inici de l'informatiu, la Brigada Municipal d'Olot ha repartit avui 8 contenidors de sal a 6 barris diferents de la ciutat. L'objectiu és que els veïns i veïnes disposin de sal quan geli o nevi, prop de casa seva. Fins l'any passat només hi havia 2 punts de recollida i l'Ajuntament no descarta posar més contenidors a partir d'ara. L'Ajuntament d'Olot avui ha instal·lat 8 contenidors de sal a 6 barris de la ciutat. Els contenidors són de plàstic i de color groc i compten amb 400 litres de capacitat. Es calcula que l'Ajuntament reparteix uns 10.000 quilos de sal l'any, que la brigada distribueix quan neva i gela. Però en aquest cas, els veïns i veïnes podran utilitzar la sal dels contenidors per escampar-la prop de casa seva o en llocs concrets on detectin perill de patinar. Són uns contenidors d'uns 400, qui caben uns 400 quilos, els repartirem en diferents barris, farem una prova a veure si això funciona bé, la gent que necessiti pues, podrà agafar-ne per tirar-ne davant de casa seva o llocs on estigui glaçat per poder millorar la mobilitat d'aquella zona. Ho posem bàsicament en els barris que sempre hi ha més dificultats, els més alts, els que tenen més pendents. Fins l'any passat hi havia 2 punts per aconseguir sal, l'antic heliport i el mateix local de la Brigada Municipal. A partir d'avui es podrà disposar de sal a 8 llocs diferents: a la plaça de la Rosella, a la plaça Picasso, al carrer Verge de Montserrat, a la plaça Montolivet, la Morrot i la plaça Mercat. De moment es tracta d'una prova pilot i en funció de l'ús que se'n faci i de les necessitats dels veïns, l'Ajuntament no descarta posar-ne més. Una rebentada en una canonada al carrer Indústria de Sant Jaume de Llierca va deixar ahir la pràctica totalitat dels veïns sense aigua corrent durant 6 hores. És el tercer incident d'aquest tipus en només 3 mesos. La causa de fons és l'antiguitat de la xarxa d'aigua del municipi. L'equip de govern municipal vol tenir enllestit abans d'acabar l'any un estudi tècnic per conèixer l'estat de la instal·lació, el qual seguirà un pla de finançament i l'inici d'actuacions per substituir la xarxa els propers anys.
Aquest matí encara es podien veure les restes de les reparacions que durant més de 6 hores van portar a terme els tècnics i operaris al carrer Indústria de Sant Jaume de Llierca. Entre aquestes restes s'hi trobava una antiga vàlvula que va haver de ser retirada durant l'actuació. La canonada rebentada enllaçava amb el conducte general de la xarxa d'aigua del municipi. Els operaris es van veure obligats a tallar la xarxa des de les 2 de la tarda fins a les 8 del vespre, deixant la pràctica totalitat dels veïns sense aigua corrent durant 6 hores. Sí que hi ha una urbanització que va amb un sistema diferent, però bàsicament podríem dir que la majoria de la gent del poble va quedar sense aigua durant aquestes 6 hores del dia d'ahir. Aquest tall d'aigua doncs provoca molts de mal de caps als veïns, no? I lamentem doncs aquest fet. Aquest ha estat el tercer incident relacionat amb la xarxa d'aigua municipal dels últims 3 mesos. Més enllà de les causes puntuals que hagin pogut tenir a veure amb els efectes meteorològics propis d'aquestes dates, l'Ajuntament de Sant Jaume és conscient que el problema de fons es troba en l'antiguitat de la xarxa d'aigua municipal. Portem molts anys que no s'ha fet cap modificació, no s'ha invertit en anar reposant la xarxa d'aigua. Estem parlant de que la tuberia general encara és amb fibrociment, hi ha part del poble sí que és amb PVC, però, per exemple, hi ha unes vàlvules de fa molts anys que estan bloquejades, és a dir, no s'ha invertit prou aquí al poble amb el tema de l'aigua, doncs, perquè el sistema doncs pugui funcionar correctament. Davant la successió de rebentades a la xarxa d'aigua, l'actual equip de govern municipal encarregarà un estudi tècnic que informi de l'estat actual de la infraestructura. Fer un estat actual de la instal·lació, com és i quin tipus de vàlvules i tuberia tenim al subsol de tots els carrers, i a partir d'aquí doncs fer una valoració econòmica de què valdria anar reposant aquesta xarxa d'aigua i fer un pla d'inversió i en molts anys doncs intentar començar per un costat i acabar per l'altre. L'equip de govern de Sant Jaume de Llierca vol tenir enllestit l'estudi tècnic de xarxa d'aigua municipal abans d'acabar l'any. Nestlé Espanya i el Consell Comarcal de la Garrotxa han arribat a un acord per la recollida i reciclatge de les càpsules de plàstic i alumini procedents de les deixalleries de la Garrotxa. Les càpsules de cafè de Nestlé són un producte que s'ha estès a les cases de tota la Garrotxa. Producte que porta incorporada matèria orgànica com el cafè, però també plàstic i alumini. Això dificulta el seu reciclatge. No pot anar al contenidor d'orgànica ni al d'envasos, fet que provoca que normalment acabi el contenidor de rebuig, perdent així la possibilitat de reciclar els seus materials. És per això que el Consell Comarcal de la Garrotxa i Nestlé Espanya han arribat a un acord per a la recollida i reciclatge de les càpsules. Aquest acord recull el compromís de l'empresa de retirar i tractar, sense límits de quantitat i de forma gratuïta, les càpsules monodosi de plàstic i alumini que es recullin a les deixalleries públiques de la comarca. El compromís inclou que la companyia subministri les bosses per ser col·locades als contenidors on es dipositaran les càpsules. El Consell Comarcal es compromet a facilitar els contenidors adequats per ubicar les càpsules retornades. Nestlé, que comercialitza les càpsules Nescafé Dolce Gusto i Nespresso, gestionarà la recollida de totes les càpsules, independentment de la seva marca, facilitant així la tasca de reciclatge de la ciutadania. Les recollides es realitzaran entre 8 i 10 vegades a l'any i el material es portarà a les plantes de reciclatge de Barcelona i Girona, segons el material del que es tracti. L'Oficina de Turisme de Sant Joan les Fonts va atendre més de 8.000 persones el 2016, gairebé 2.000 més que el 2015. La majoria de visitants, un 70%, són catalans i de la ciutat i la demarcació de Barcelona, concretament. El poble acull, sobretot, un turisme familiar i la ruta de les Tres Colades és la que captiva més visitants. L'Oficina de Turisme de Sant Joan les Fonts va atendre més de 8.000 persones el 2016, gairebé 2.000 persones més que l'any anterior. Des de l'àrea de promoció i turisme de l'Ajuntament valoren positivament els resultats i asseguren que aquest augment de visitants es deu a la modificació dels horaris d'atenció al públic, al patrimoni i en l'especial importància que s'ha donat al poble com a zona volcànica. La Fira Internacional de Bruixeria o la Nit de les Dones d'Aigua també hi haurien contribuït. La majoria de turistes que van visitar Sant Joan les Fonts el 2016 com el 2015 són de Catalunya. Es tracta de més d'un 70%, mentre que un 10% dels visitants van ser de l'estat espanyol i un 10% provinents d'altres països europeus. La majoria dels visitants catalans provenen de la ciutat i la província de Barcelona. De l'estat espanyol, a l'Oficina de Turisme s'han atès, sobretot, turistes de Madrid.
Sant Joan les Fonts acull sobretot un turisme familiar i la ruta de les tres colades de lava segueix sent la més sol·licitada. Ara fem una pausa. La tornada veuran la llarga cua que els nens i nenes d'Olot i de la Garrotxa, acompanyats per les seves famílies, van formar per deixar la carta als carters dels Reis Mags en el primer dia del campament reial d'Olot. Els patges hi estaran dos dies més, avui i demà, de les 6 de la tarda a les 9 del vespre. I el Lleure Olot Park també va obrir les seves portes. En tan sols una hora, un centenar de nens i nenes aragoran ja havien participat en alguna de les seves activitats. L'afluència de nens i nenes en aquesta iniciativa consolida el lloc com una de les activitats més demandades a Olot durant les festes de Nadal. Tornem en breus minuts. Fins ara. Aquest any els patges dels Reis Mags hi estaran tres dies a Olot per recollir les cartes dels nens i nenes de la ciutat i de la comarca. El campament reial assentat a la plaça Clarà d'Olot va obrir les seves portes ahir amb un gran èxit de participació. Els nens i nenes d'Olot i la Garrotxa, acompanyats per les seves famílies, van formar una llarga cua ahir a l'entorn de la plaça Clarà per deixar la carta als carters dels Reis Mags en el primer dia del campament reial de la capital de la comarca. Els carters reials asseguren que els nens i nenes s'han portat bé i demanen que també ho facin durant la nit de Reis. El que sabem és que s'han portat molt bé, que tot l'any han estat mirant de fer les coses bé, perquè avui, amb aquesta carta i amb tots aquests desitjos, els Reis doncs, tinguin la certesa de que els hi poden portar, perquè han passat un any bo, un any en què han pensat només potser en fer coses bones. El primer, que ens deixin la seva carta ben escrita, i que es portin bé el dia de Reis, tots a dormir d'hora, i que l'endemà quan s'aixequin tindran totes les il·lusions a dalt al balcó. Fa 71 anys que els catòlics organitza la cavalcada de Reis i 17 que facilita l'arribada del seguici reial a la plaça Clarà. Aquest any el campament té novetats. Aquest any una de les novetats que tenim és que ja l'encarregat del temps que està en una tenda, no havia vingut mai al campament, aquest any el podreu veure. Al campament tot és màgia, juntament amb la parada de l'encarregat del temps i tornen a ser la dels fanalers, la carmelera o els cuiners que expliquen als nens els preparats que elaboren per passar les tardes fredes de gener. Mira, de moment una bona olla de caldo perquè són molts i tenen molta gana i hem deixat tota una colla de dies en aquí, han de venir tots els nens i clar, fa molt de fred. Llavors una bona olla de caldo irà molt bé. Els patges hi estaran al campament dos dies més, avui i demà, de les 6 de la tarda a les 9 del vespre, perquè tots els nens i nenes hi deixin escrits els seus desitjos de la nit de Reis. I el Lleure Olot Park, conegut com el Llop, també va obrir les portes ahir a la tarda. En tan sols una hora, un centenar de nens i nenes ja havien participat en alguna de les desenes d'activitats habilitades al pavelló Firal d'Olot. El Llop és una iniciativa d'Esplais de la Garrotxa, l'agrupament Escolta i Guia Nostra Dona d'Altura i la selecció de Mainada del Centre Excursionista d'Olot. El Llop és, sens dubte, una de les activitats que més esperen els més menuts de la Garrotxa per festes. Enguany es celebra la segona edició i la vintena de monitors i monitores voluntaris que el fan possible són el pal de paller d'aquest espai lúdic, on els nens són els protagonistes i els pares s'ho miren des de lluny. Les activitats que són, bueno, que agraden més és l'inflable, la rampa XXL, també el wipeout, els llits elàstics i les bicicletes. I les que sempre costa més que hi vagin és el maquillatge, tallers i els jocs gegants, potser, també. Els mateixos protagonistes del Llop valoren molt positivament aquesta iniciativa. A mi el Llop m'agrada molt perquè és com el Nadal d'hivern que es feia abans i és molt divertit, perquè hi ha colxonetes que boten molt i cada any van canviant d'activitats i jo crec que és molt divertit. El que m'agrada més del Llop és el castell inflable que tenim a darrere, que és una baixada molt gran que causa en picat i és molt divertit. Hi ha dues zones, una de grans i una de per petits, i la de grans hi ha activitats com una carrera amb tot de vehicles, un
unes colchonetes que boten molt, un lloc on te pots fer qualsevol cosa de futbol, un castell inflable, unes boles inflables i altres coses. El Llop és un espai que en aquestes dates que no hi ha escola és la millor alternativa a les consoles i als aparells electrònics, que tant a l'abast tenen els més petits avui en dia. Passes una tarda i t'ho passes bé en lloc d'estar amb la Play, amb el FIFA 17. 300 infants és el límit diari del Llop. En la seva inauguració, en només una hora ja arribaven a un centenar. El Lleure Olot Park estarà obert fins dimecres en horari de tarda i dijous 5 de gener de 10 del matí a 2:15 del migdia. Aquests dies, a banda de les activitats lúdiques que es poden fer a la Garrotxa amb motiu del Nadal, seguim descobrint activitats que es poden practicar a l'empresa Innova Didàctic d'Olot. Una d'aquestes és aprendre a utilitzar les impressores 3D, que tenen múltiples usos per al dia a dia. Innova Didàctic ofereix cursos de poques hores per aprendre a dissenyar objectes i fer-los realitat amb aquest enginy. Allà hi és la nostra companya Paula Núñez. Aquesta màquina que veieu funcionant és una impressora 3D, un tipus de tecnologia cada cop més extensa arreu i que utilitzen aquí a Innova Didàctic. Toni Moreno, com funciona aquesta tecnologia? Doncs aquesta tecnologia és molt més senzilla de lo que la gent es pensa, no? Bàsicament es tracta de que amb un programa d'ordinador el noi o la noia dissenya allò que imagina, que d'imaginació en tenen moltíssima, i llavors la impressora 3D el que fa és obtenir l'objecte, no el dibuix de l'objecte, sinó l'objecte real d'allò que el noi o la noia ha dibuixat. En veiem algunes aquí a Innova Didàctic que estan treballant les peces. En Sergi Ventura és un dels monitors especialitzat en aquest camp. Sergi, quins diries que són els usos de les peces que obtenim a partir de les impressores 3D? Doncs mira, des de que si se'ns pot espatllar la peça d'una làmpara o sense anar més lluny, hi ha un bar a Barcelona que totes les seves peces, des dels vasos fins als tamborets, estan impresos en 3D. Per exemple, si jo tinc una impressora 3D a casa meva, segur que li trobaria algun ús, alguna via per fer-la servir, no? Oh, i tant que sí. Sí, sens dubte, sí, sí, i a més seria molt senzill de fer-la fer servir. Diries que és fàcil aprendre a utilitzar una impressora 3D? Ai, tant que sí, sí, sí. A més, aquí fem cursos de 15 hores i amb aquest curs una persona és autosuficient com per fer anar una impressora 3D. De fet, aquí és el que feu, no? És la teva funció seria sí, sí, sí. Fer classes que són tant per nens i joves que segur que amb la creativitat doncs, els hi surten tota mena de peces com també per adults. I tant sí, doncs, com has dit, tant joves que vulguin aprendre a dibuixar 3D o fent a les impressores, com adults que diguin, doncs mira, a mi també m'agradaria pujar-me al carro de les impressores. Gràcies, Sergi. Doncs avui hem parlat d'impressió 3D aquí a Innova Didàctic en la nostra visita setmanal en aquesta empresa que ja veieu que no només toca el camp de la robòtica. Sense canvis, ni a curt ni a mig termini, la situació meteorològica segueix i seguirà marcada per les altes pressions que deixen des de fa força dies un temps molt estable a tota la comarca. Segons el servei meteorolot.com, la bonança s'allargarà tota la setmana i segurament part de la setmana vinent. Les temperatures tampoc experimentaran variacions destacables, amb mínimes força baixes i glaçades matinals i màximes que, depenent de la jornada, se situaran entre els 10 i els 12 graus. Haurem d'esperar a mitjans de la setmana vinent per veure si finalment arriben alguns canvis. L'ampliació de la previsió meteorològica els la porta en uns minuts Roger Soler. Abans, repassem les notícies més destacades del dia. Aquest matí, la brigada municipal ha iniciat la instal·lació de contenidors de sal per al desgel a diferents punts de la ciutat. La construcció de les noves instal·lacions de futbol base del Morrot ha obligat a buscar nous espais per dipositar el material. L'Ajuntament ha considerat de fer-ho en 6 punts de la ciutat, ja que cada cop eren més els veïns que anaven a buscar sal per desgelar davant de casa o per a ús domèstic. Una rebentada al carrer Indústria de Sant Jaume de Llierca va deixar ahir la pràctica totalitat dels veïns sense aigua corrent durant 6 hores. És el tercer incident d'aquest tipus en només 6 mesos. La causa de fons és l'antiguitat de la xarxa d'aigua del municipi. L'equip de govern municipal vol tenir enllestit abans d'acabar l'any un estudi tècnic per conèixer l'estat de la infraestructura.
Els nens i nenes d'Olot i la Garrotxa, acompanyats per les seves famílies, van formar una llarga cua ahir a l'entorn de la plaça Clarà per deixar la carta als carters dels Reis Mags en el primer dia del campament reial de la capital de la comarca. Els patges s'hi estaran dos dies, més avui i demà, de les 6 a les 9 del vespre, perquè tots els nens i nenes hi deixin escrits els seus desitjos de la nit de Reis. El Lleure Olot Park va obrir les seves portes. En tan sols una hora, un centenar de nens i nenes ja havien participat en alguna de les seves activitats. L'afluència de nens i nenes en aquesta iniciativa consolida el lloc com una de les activitats més demandades a Olot durant les festes de Nadal. Això és tot de moment. Poden recuperar les notícies d'Olot Televisió i consultar les informacions d'última hora al web de la cadena, així com a les nostres xarxes socials. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Molt bon dimarts, imatges que ens arriben des de la Vall de Mieres. Les glaçades intenses durant les nits i matinades estan sent la tònica protagonista d'aquests primers dies del 2017. 4 graus sota zero aquest matí a Mieres, també a la Vall d'en Bas i a la Vall de Bianya. Ahir van arribar els 5 graus sota zero. Les glaçades han de continuar de cara a les pròximes nits, fins i tot intensificant-se la nit de la cavalcada de Reis. Molt fred, molt fred. A primeres hores del matí, les temperatures màximes també tendiran a baixar perquè ens arribarà més aire fred de cara a aquesta vigília de Reis i el dia de Reis, per tant, a mitjans finals d'aquesta setmana. Mapa de símbols de cara a les pròximes hores. No tenim cap canvi en la situació meteorològica. Aquest dimecres seguirà fent sol, el cel continuarà serè, poca possibilitat de boires, o si se'n formen seran boires dels mateixos fums de les cases o també de les fàbriques, però no esperem boires naturals, per entendre'ns. Hi haurà inversió tèrmica, per tant, aquests fums són possibles, però no pas boires compactes ni núvols baixos. Cel totalment serè, dia radiant, algun núvol prim a la Vall d'en Bas, entre mig matí i mig dia, núvols molt poc desenvolupats, ja sabem que són núvols formats per cristalls de gel, que deixen passar molt la radiació solar, i com veuen, temperatures baixes a primeres hores del matí. Aquesta pròxima nit tornarà a glaçar fort a les valls i fondalades. Tornarem a assolir els 5 graus sota zero a la Vall d'en Bas, 2 negatius a Olot, 4 negatius a la Vall de Bianya, 2 negatius a les Planes d'Hostoles. Potser salvaran de la glaçada a Santa Pau i a Batet de la Serra. Temperatures lleugerament positives en aquests sectors i temperatures màximes que es mouran en general entre els 11 i els 14 graus. Al migdia l'ambient no serà extremadament fred. A la resta de comarques de Girona, el sol brillarà amb força tot arreu. Aquest dimecres, cel totalment serè. Alguna boirina, algun banc de boira incipient a la plana de Vic. No està sent una setmana de boires molt denses ni molt compactes, sinó més aviat de boires fines. Algun núvol prim poc important i temperatures mínimes fortes, glaçades. Glaçarà molt a tot l'interior fins al prelitoral o a algun punt de la costa on desemboqui algun curs fluvial. Per tant, ambient molt fred a primeres hores, després al migdia l'ambient no serà excessivament fred. L'abans de pronòstic, el que dèiem, per la cavalcada de Reis i el dia de Reis, l'ambient serà més gèlid, l'hivern traurà més les urpes i les glaçades matinals durant la nit de dijous a divendres encara poden ser més fortes i guanyar extensió geogràfica i també guanyar graus negatius en el mercuri. 5, 6, 7 graus sota zero durant la matinada del dia de Reis. Molt fred. Alguns núvols prims. La cavalcada, segurament la posta de sol de la cavalcada serà ben encesa i vermellosa. Núvols alts i mitjans que deixaran el cel enterbolit. El dia de Reis en poden quedar fins al migdia i el cap de setmana es presenta tranquil. Glaçades matinals que continuaran fortes. Les temperatures diurnes es poden recuperar una mica, sobretot diumenge, i dissabte a la tarda hi haurà nuvolositat cap a la Vall d'en Bas i a la Serra Transversal. Alguns núvols prims a la resta, però el cap de setmana es presenta força plàcid i tranquil, però això sí, amb temperatures força baixes. Sortim a l'exterior i veiem aquest paisatge enteranyinat i aquestes boires des de les alçades que ens capta en Manel Serra des d'aquí, des de la Garrotxa. Tranquil·litat i placidesa, allò que l'ou en aquest nucli de la Vall de Bianya, alguns núvols prims, però força sol. Demà les glaçades tornaran a ser les protagonistes en aquest sector de la comarca. Poden assolir els 5 graus sota zero en aquest nucli de la Vall de Bianya, com dèiem.
En versió Herbadosa ens testimoniava que ahir feia molt de vent al Santuari de la Salut i era un vent molt fred, un vent molt gèlid, perquè ens va passar una massa de núvols, si recorden, i estava impulsada per vents lleugerament de l'oest o del sud-oest, que en alçada són molt freds, i a més aquesta època de l'any encara ho són més. Per tant, ambient gèlid al Santuari de la Salut, però en canvi, absència de vent i el fum anava horitzontalment a causa d'aquesta estabilitat i d'aquest estancament el mateix dia ahir, el volcà Cruscat, a les Graderes. Fotografia que també ens capta en nostra companya, en Melcior Badosa. Més imatges dels hostalets d'en Bas, tranquil·litat i placidesa, alguns núvols poc importants, que ens capta en Manel Serra. Glaçades i gebrades que tornaran a ser les protagonistes els pròxims matins. Fotografia que també ens ensenya en Manel Serra d'aquesta fulla garrotxina. Ens desplacem a la comarca d'Osona, la primera posta de sol del 2017. Fotografia que ens capta la Glòria Franc des de Ceba. Com dèiem, absència de boires significatives aquesta setmana a la comarca d'Osona. Totes s'estan concentrant a la plana de Lleida, a l'interior de les Terres de l'Ebre i també a l'oest de la Depressió Central. Glaçades i gebrades, el Lluçanès, imatge que ens capta la Maria Mayans des d'aquest altiplà de la Depressió Central. I dues imatges per acabar d'aquest gebre prop del curs del riu Ter i observin com ha quedat deglaçat el mateix riu Ter al seu pas per Torelló. Fotografies que ens capta en Josep Soldevila i la Rita Martínez. Ens acomiadem aquí recordant que les glaçades continuaran sent les protagonistes de cara als pròxims dies, el fred ben viu, al migdia un fred no tan excessiu i amb un temps que es mantindrà ben plàcid, anticicló, per uns quants dies. Que vagi molt bé, fins demà.